però nosaltres no participarem en un debat en el que el candidat a la presidència no estigui allà però és que en quin cap, quin precedent del món, de què estem parlant? Per tant, no hi seran. No, no, nosaltres, amb, la, amb un debat d'investidura d'una persona que no hi és, no, ho farem des de casa, com tot, cadascú ho faci des de casa, no pot ser. O sigui, jo crec que hem de eh, tornar a dir-li a la gent, escolteu, una cosa són els desitjos, la voluntat política, però altra són les institucions, les normes de funcionament. I nosaltres, des del nostre punt de vista, creiem que el reglament del Parlament és taxatiu. Diu, els diputats parlen, des del faristol o des del seu escó. Per... Sí, però també hi ha un moment eh, en l'article 83 que obre una porta a eh, dir que es puguin fer coses per darrere. Sí, també, també s'ha dit, i abans ho deia la, la presidenta Forcadell, no, tot ho hem fet seguint el reglament. Nosaltres creiem que no. Però, creiem que a... no que creiem que no que no no i a el... a ho, ho impugnaran davant del constitucional És obvi, és obvi és que nosaltres no creiem que això s'hagi de produir precisament perquè ens estimem les institucions catalanes, Però això és on que és on ens una porta, senyor Zeta. Ah, si això queda impugnat el constitucional, quedarà sospès el rei, evidentment no. Miri, no jo li endavant. jo li faig un pronòstic, jo crec que no es presentarà a la investidura a Carles Puigdemont crec que finalment a la majoria independentista s'obrirà pas una idea que ja hi és i que ja estan debatint entre ells que no convé nomenar per càrrecs persones que no els poden desenvolupar.